Victòria del Baxi Manresa a la pista de l'Apoel Jerusalem per 68 a 73. D'aquesta manera, els manresans aconsegueixen la seva segona victòria consecutiva en la competició de la Basketball Champions League. Ara, els manresans encapçalen el seu grup juntament amb el Pinàquer Karşıkaya de Turquia, que també ha guanyat els seus dos partits. La victòria era molt important de cara a la classificació i també per treure's el mal sabor de boca que va deixar la contundent derrota del Baxi Manresa la passada setmana davant el Joventut de Badalona. Potser una de les notícies més destacades, a més de retornar la victòria, ha estat el fet que Sylvain Francisco, el base del Baxi Manresa, va recuperar sensacions i va ser decisiu, un jugador que des de la jornada 2 no havia aconseguit donar un sol punt. El capità de l'equip, Guillem Jou, reconeixia que la victòria tenia un punt de balsàmic per a l'equip després de la derrota a Badalona. Ens ha anat molt bé. Esperem ara dissabte, intentar tornar a fer un bon partit, tornar a ser sòlids davant de la nostra gent i ja està, no queda altra. El jugador Rafa Martínez va reconèixer que tenia ganes de jugar amb una pista com el País Arena del Hapoel Jerusalem. Són ambients que a tothom li agrada jugar, no? I més, és el primer cop que venia aquí i bueno, content sobretot per la victòria i per sumar una victòria a Europa que ens dona confiança per afrontar el partit de dissabte. També el base del Baxi Manresa, Dani Pérez, sortia content de la victòria sumada davant l'equip del Hapoel Jerusalem. Guanyar aquí era, bueno, sabíem que era complicat, un camp on l'afició apreta molt, un equip potent i bueno, molt contents per la victòria. Els manresans han viatjat tota la nit i avui tindran dia de descans per tornar el divendres a la feina, ja que dissabte a 8:45 del vespre jugaran davant de l'Unicaja de Màlaga en partit corresponent a la Lliga ACB de bàsquetbol. Segons la nova normativa del Procicat, ja es podrà ocupar un 80% del pavelló. El partit, com sempre, el podreu seguir en directe a Ràdio Manresa.